President de la Generalitat, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de València, conseller, consellera, secretaris autonòmics del Govern Valencià, síndics de grups parlamentaris, especialment directora general de l'Institut de les Dones i per la Igualtat de Gènere, amigues i amics que heu omplit la sala, moltíssimes gràcies per vindre. La violència masclista és un problema d'alguns homes que afecta directament a les dones i, per tant, a tota la societat. Les imatges que acabeu de veure busquen eixir del cercle, com deia abans Marina, de responsabilitzar les dones de la lluita contra el patriarcat. Les dones, les feministes, hem fet possible donar moltes passes endavant. Potser la més important és visibilitzar que la violència masclista no és una lacra, com moltes vegades encara sentim, sinó l'expressió més grollera de les relacions de dominació que els homes exerceixen sobre les dones. I d'aquestes relacions de desigualtat, la que més ens avergonyix com a societat, òbviament, és l'assassinat de la dona a mans de l'home, però també l'agressió física, però també la violència econòmica i també la violència psíquica. No queda tan lluny el temps en què aquests delictes eren considerats domèstics o propis de l'entorn familiar. Tampoc queden tan lluny els temps on ni tan sols eren considerats delictes. Durant molt de temps les dones han exigit que se'ns reconeguera com a subjectes de ple dret. Durant molt de temps hem lluitat per aconseguir sobreviure a les agressions masclistes. Però també durant molt de temps hem carregat sobre les nostres esquenes i en especial sobre les víctimes tot el pes de la lluita. Per això, perquè les dones que som la meitat de la població portem molt de temps lluitant per un problema col·lectiu que ens afecta a totes i tots, ara cal que l'altra meitat s'involucre. Fa temps que les coses estan canviant. Afortunadament, cada dia hi ha més homes que es declaren obertament feministes, moviments i organitzacions que lluiten colze a colze per un món igualitari. Per això sabem que cada dia estem més a prop de la igualtat real i per això sabem que els agressors cada dia estan més a soles. Esta campanya reclama que la societat sencera fem front als agressors i als assassins, perquè ja no tenen excuses, ja no tenen suport, perquè no tenen lloc entre nosaltres, perquè no els volem entre nosaltres. Hem posat el focus en la part de la societat que té assignat el rol que pot agredir, però que també pot triar. I així hem posat en valor aquests homes, que són la majoria, que són els homes que calen en una societat justa, homes de veritat. Les dones víctimes prou tenen sent víctima. Ara el que toca és posar el focus il·luminat als responsables, als causants directes i també als indirectes, perquè deixen de posar-se de perfil. Ara reclamem la implicació de tota la ciutadania, sense distinció de gènere o de sexe. La societat, ja sabem, no la canviem els governs, és cert, però sí podem obrir camins cap al tipus de societat on volem anar. Esta campanya fa un pas més, que fèrem l'any passat, amb el No me toques el WhatsApp. Ja vam situar aquest focus en el problema del control que alguns homes volen exercir sobre les dones, fruit d'aixos estereotips on el patriarcat ens reparteix el poder als homes i a la submissió a les dones. Ens porta a creences com que l'amor romàntic significa control, desconfiança, persecució, mort, assassinat, patiment. Res més lluny. L'amor és la màxima expressió de respecte i d'estima cap als altres. L'amor, l'amor de parella, és la màxima expressió de llibertat mútua i de caminar dues persones juntes, aprenent una de l'altra, donant-se suport, enriquint-se i mirant-se als ulls. No hi ha amor sense llibertat. Però el masclisme, que és l'eina del patriarcat per a fer-nos desiguals, ens encasella i ens etiqueta. Els homes han de ser valents, les dones han d'esperar, les xiques han de ser guapes i els xics forts. Els homes han de guanyar diners i les dones sempre volen casar-se i tindre descendència, és a dir, ells volen ser herois, elles volen ser princeses. Tots aquests estereotips ens ofeguen a les dones, però també ofeguen als homes, ens ofeguen a tots i totes que naixem i ens vestixen d'un color o d'un altre. Ens retallen la llibertat d'expressar-nos, de desenvolupar-nos, de viure, però podem canviar-ho si volem, si volem ser lliures i igualitàries. Hem de fer un front comú contra el que no volem i també hem de saber què volem. Un home de veritat és una campanya que interpel·la la societat,
La interpela a reflexionar sobre qui som i qui volem ser. És una crida a la construcció des de la ciutadania de la nostra identitat. Per això esperem que prengueu la paraula i ompliu les xarxes amb allò que volem totes i tots, que siga un home del segle XXI. Les dones hem liderat la igualtat a través dels moviments feministes. És hora que els homes feu també la vostra pròpia revolució, que vos negueu a les etiquetes que vos limiten els afectes, en la sensibilitat, en la paternitat responsable, en compartir la vida amb una igual o amb qui vulgueu compartir-la, si és que la vulgueu compartir, en la capacitat de plorar, de sentir, d'emocionar-se, en la capacitat també de ser conscient de les pròpies limitacions i no per això sentir un fracàs. Estos cinc homes que heu vist, que dos ens acompanyen avui ací, voluntaris i implicats en la igualtat, representen amb les seues afirmacions allò que els moviments emergents de les noves masculinitats estan posant de manifest, que ja no valen callar, ni tapar, ni ignorar la violència que alguns exercixen sobre les dones simplement per el fet de ser dones. Homes com Josué, que compartís les decisions amb la seva parella, com Àlex, que no mira cap a un altre costat i denuncia el masclisme, com José Manuel, que vol una dona completa i no un complement, com José Carlos, que no compra dones perquè no som un objecte, i com José Luis, que respecta la intimitat i la llibertat de la seva parella. Gràcies per el vostre compromís contra la violència de gènere. Estos amics ens han prestat la seva imatge, desinteressadament, per a despertar consciències, per a visualitzar que hi ha homes, molts homes, que volen i saben com ser un home de veritat. Les institucions no són qui ha de dir a la gent com ha de ser, però sí hem de dir clarament quines coses tenen tolerància zero en esta societat, i el masclisme és una d'elles. En esta campanya, per primera vegada, hem treballat col·laborativament, i vull agrair-ho també i posar-ho en valor, des de les institucions fent un front comú. Vull agrair especialment a la Diputació de València, que a més ens cedeix aquest espai, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, als ajuntaments de Torrevieja, Elx, Alacant, València i Castelló, per haver format part de la comissió d'esta campanya conjunta, i també a tots els ajuntaments que s'han sumat i coordinat amb nosaltres per una lluita que és comuna i que és més forta si col·laborem i cooperem. Perquè quan reclamem un pacte d'Estat al govern d'Espanya, quan demanem que totes les institucions, que totes i tots els representants polítics ens posem al mateix costat, també donem exemple. Per això cada dia que una dona és assassinada per la seva parella o exparella a la nostra terra, des del govern valencià, vos convoquem a mostrar juntes el rebuig dels assassinats de dones, als homes que no tenen cabuda entre nosaltres i que només enguany han matat a Maria, 74 anys, a València, assassinada per la seva parella. Paqui, 72 anys, València, assassinada per la seva parella. Carmen, 48 anys, Benidorm, l'assassí, la parella. Cristina, 43 anys, Benicàssim, l'assassí també, la parella. Joana, 32 anys, Torrevieja, l'assassí, la seva parella. Isabel, 89 anys, Alacant, l'assassí, el seu nebot. Jacqueline, 75 anys, Calp, l'assassí, la seva parella. Vanessa, 15 anys, Txella, l'assassí, un presumpte amic. A totes elles retem sentit homenatge avui i cada dia, perquè són la evidència més cruel de que encara ens cal molt per aconseguir que les dones no siguin assassinades a mans dels homes, a mans del patriarcat. Però els assassinats només són una part, terrible sí, però són el final d'un llarg camí de terrorisme psicològic, econòmic, de control, d'agressions, d'humiliacions. El masclisme s'exerceix cada dia amb totes les dones de l'entorn, menyspreant les companyes de treball, fent comentaris sexistes, assetjant dones al carrer. Hi ha moltes formes subtils i no tan subtils que ajuden a mantenir aquesta situació. Encoratge a tota la societat, als homes i dones, a fer una reflexió amb unes xifres. De les denúncies fetes per les víctimes en el primer semestre de 2016, són 5.545 les que ha fet la pròpia víctima. L'entorn només ha fet 113. Per tant, senyores i senyors, és hora que ens impliquem de forma activa, perquè si no, no ho aconseguirem. Hem de tombar els murs
on se produeix dins la violència de gènere. No podem deixar l'obligació de la denúncia només en mans de la víctima. Quan uno és conscient que al costat de sa casa, al costat de la casa d'un veí, se produeix violència de gènere, ha de tombar aquests murs denunciant. Només així protegim a la víctima i li diguem a l'agressor que no té un lloc en aquesta societat. A més d'aquesta campanya de sensibilització, el govern valencià, tot el govern, està implicat cada dia en previndre i en atendre les situacions de violència. Això em fa sentir-me especialment orgullosa de pertànyer al govern que pertany. De la ingent tasca del conjunt de les conselleries en matèria d'igualtat i suport a les víctimes, vaig a destacar només algunes accions les més rellevants. No destacaré la des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives perquè precisament nosaltres tenim la competència, però és a destacar que això és una faena de tot el govern i totes les conselleries s'impliquen en la lluita contra la violència de gènere. Per tant, nosaltres sí estem posant en marxa una veritable xarxa contra la violència de gènere que no teníem, una xarxa específica per a treballar-la, i també hem ampliat els infodones, anem a ampliar els infodones i anem a posar un centre més 24 hores en Torrevieja. Això és la part que ens toca a la Conselleria d'Igualtat, però després està la part que li toca a la resta del govern. Per exemple, la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport és l'eix fonamental per a l'erradicació de la violència a través de l'educació en igualtat, des dels més menuts i menudes. Per això, entre les mesures a destacar, estan els grups de treball de la Mesa de la Coeducació i l'Educació en Igualtat, entre altres, les revisions curriculars i la formació del professorat. En innovació seguirem amb la campanya formativa que coordina la Direcció General de l'Institut de les Dones i per la Igualtat de Gènere, No em toques el WhatsApp, així com la creació de la figura de coordinació d'igualtat i convivència en els centres educatius. També les dones, en aquest moment, víctimes de violència de gènere, a la nostra comunitat tenen exenció de les taxes universitàries, elles i els seus filles i fills. La Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, gràcies consellera, inicià en 2015 la campanya d'espais segurs i lliures de violència a tots els centres sanitaris. S'ha creat un grup de treball per a la violència de gènere que fa propostes per a la millora del sistema d'informació de la violència. En el que portem d'any, este sistema ha realitzat un cribat de 65.286 dones, detectant un 2,71% de casos de violència. La Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori en ajudes directes a les víctimes i a través de les ajudes en lloguer social estima que arribarà en les ajudes d'enguany a 190 dones víctimes de violència masclista, a més de l'adjudicació de 18 vivendes per part de l'EIGE. La Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball promou ajudes per a la inserció laboral on, entre altres, s'extravís com a import de la subvenció de contractació de dones víctimes de violència de gènere 9.172 euros. A més, en 2017 es continua amb la línia dotada amb 11,5 milions per a fomentar l'ocupació de qualitat amb perspectiva de gènere. La Conselleria de Justícia, Administració Pública, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques ha desenvolupat un pla integral de formació per a l'assistència de víctimes del delicte, així com la creació de la nova xarxa d'oficines d'atenció a les víctimes del delicte amb un total de 21 oficines. He de recordar-los que més d'un 60% de persones que atenen aquestes oficines són dones en situació de violència de gènere. A més, s'ha incorporat en l'avantprojecte de llei de memòria democràtica i per la convivència la consideració específica de víctimes als moviments feministes represaliats pel franquisme. També la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic, gràcies conseller, manté les exempcions de taxes i incorpora millora en beneficis fiscals per a les víctimes. I finalment la Conselleria de Transparència incorpora les ajudes específiques per a projectes que incideixen sobre la violència de gènere que promou la Direcció General de Cooperació i Solidaritat, perquè també fora de les nostres fronteres se donen casos terribles de violència de gènere, mentre que la Direcció General de Responsabilitat Social, a través de la llei de la Generalitat per al foment de la responsabilitat social, incorpora entre els seus valors per a les empreses la responsabilitat en matèria de violència de gènere. Això són només algunes de les mesures que he volgut destacar, però sobretot el que he volgut destacar és que la lluita per les relacions igualitàries, la lluita per les igualtats entre homes i dones, la lluita contra la violència de gènere és una lluita de tot el govern, igual que és una lluita de tota la societat. Com veieu, estem posant
en marcha de manera transversal molts distintos aspectos de la nuestra tasca, moltes mesures que van a produir canvis necessaris i permanents cap a una societat igualitària. Però no ho podem fer sense la societat, no ho podrem fer sense la complicitat dels homes de veritat. Per això, moltíssimes gràcies. Per a que siguin efectives aquestes campanyes, necessitem que estigueu així. Moltíssimes gràcies per la vostra implicació, novament als que heu participat en la campanya, que a més és una campanya de molt impactant, jo crec que molt trencadora i molt innovadora. Esperem que a partir d'ara les campanyes es dirigisquen als homes, es dirigisquen a la societat en el seu conjunt i puguem protegir veritablement a les víctimes. I així, construir la societat que tots volem, una societat lliure, on estimar, on ser estimada, ja no posa en perill a ningú. Moltíssimes gràcies.